cova. Què tal, com esteu? Avui ens acompanya el portaveu de la plataforma Aturem el Hard Rock, amb qui parlarem no només dels macroprojectes que hi ha a Catalunya en aquest moment, sinó també de la manifestació unitària prevista per aquest dissabte 4 de març, amb el lema Defensem la terra, construïm el futur. Eloi Redon, què tal? Com estàs? Benvingut a la cova. Bona tarda, moltes gràcies per convidar-nos. Comencem forts, amb la primera pregunta, i és que els pressupostos de la Generalitat pactats entre Esquerra i el PSC han fet aflorar vells projectes, diré jo fins i tot, que generen moltes controvèrsies dins del territori. Vosaltres, el 4 de març, us manifesteu amb el títol de Defensem la terra, construïm el futur. La manifestació serà a Barcelona. Per qui no conegui res d'aquesta manifestació, ens podries explicar d'on neix, per què sorgeix, què defenseu? Aquesta manifestació va sorgir una vegada vam veure aquest acord de pressupostos entre el PSC i Esquerra en el que es posaven sobre la taula i es demanaven diversos macroprojectes que, tot i que ja portaven molta estona, molts anys que se n'han anat parlant, com els exigien la seva immediata construcció o desenvolupament. Aleshores, arrel d'aquest acord de pressupostos, juntament amb Zeroport i amb la campanya contra el quart cinturó, comencem a parlar, ja que érem com els tres projectes principalment afectats, tot i que n'hi ha de molts altres, com per exemple el PDU del circuit del motor o hi ha diversos projectes a tot el territori. Aleshores, portàvem diversos mesos que abans de l'acord de pressupostos ja estàvem començant, juntament també amb la plataforma Stop Jocs Olímpics del Pirineu, estàvem en contacte amb moltes organitzacions i moltes entitats en defensa del territori i intentant aglutinar una miqueta tothom, i és quan decidim ajuntar-nos tots, totes les entitats ecologistes, el moviment social, plataformes veïnals de defensa del territori, ja sigui per un macroparc eòlic, un macroparc solar o tots els grans projectes que ja es coneixen, i decidim aglutinar-nos tots plegats en aquesta manifestació del proper dissabte 4 de març. Aleshores, el primer objectiu és aquest, aglutinar-nos tots i fer front comú davant del que creiem que és el mateix model econòmic, que és el que ens està afectant a tots, perquè tot i que són lluites diferents i en el sentit de que alguns són plans urbanístics, altres són macroprojectes o grans infraestructures i són a diferents llocs del territori, al final tenen un denominador comú, que és aquest model econòmic i social. I aleshores, per altra banda, aquesta manifestació també ha de servir per demanar i exigir al govern de la Generalitat que no aprovin aquests pressupostos amb aquestes condicions. Nosaltres creiem que s'ha de fer un canvi de rumb absolut i anar caminant cap a una planificació econòmica, cap a la transició ecosocial i cap a posar l'èmfasi a un model econòmic totalment diferent on la patronal no sigui qui mani en aquestes decisions i que el màxim benefici a les grans empreses no sigui el que ha de determinar les nostres vides. Tu ara comentaves, Eloi, que és una manifestació que aglutina diferents reivindicacions de diferents projectes. En el cas que tu t'ocupa, que ets el portaveu d'Aturem el Hard Rock, clar, és un projecte que fa més de 10 anys que es va presentar. És un projecte que cada X temps desapareix, no saps exactament si seguirà endavant o no seguirà endavant. Ens pots explicar una mica en quina situació es troba un projecte que fa 10 anys era inevitable i immediat, de cop i volta anem tirant i a veure qui ho aprova? Sí, ara mateix estem esperant que hi hagi l'aprovació definitiva del Pla Director Urbanístic. És a dir, el Pla Director Urbanístic és un pla normatiu que és com la base de qualsevol desenvolupament urbanístic en qualsevol lloc, que és una norma que s'ha de fer obligatòriament. I aleshores aquest pla urbanístic el van aprovar el 2016 a la Generalitat, però des de la plataforma van presentar un recurs al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i el 2020 el Tribunal ens va donar la raó i va anul·lar sencer tot aquest pla director urbanístic i aleshores va ser quan la Generalitat el va haver de tornar a refer i intentar encabir tot el que deia la sentència, que anul·lava el pla director urbanístic perquè hi havia una zona on es pretenia construir que estava massa a prop de la indústria petroquímica i aleshores ara havien de reformular el projecte per tal d'acatar la sentència. Aleshores, ara mateix, al març del 2022, va haver-hi l'aprovació inicial, que és un tràmit que en el moment que es fa, els diferents departaments de la Generalitat de Catalunya fan informes que són obligatoris, que siguin favorables, per saber si aquest pla urbanístic compleix o no amb diferents normatives.
des de la d'Acció Climàtica, el Departament d'Empresa o diferents departaments de la Generalitat. A l'octubre nosaltres vam fer públic com l'informe d'Acció Climàtica, que és obligatori que sigui favorable, era no només desfavorable, sinó que posava en qüestió bases fonamentals de tot aquest pla urbanístic. I aleshores ara mateix estem en aquest punt que s'està intentant reformular per tercera, quarta o cinquena vegada, ja no sabem quantes vegades, per tornar a intentar aprovar el pla director urbanístic i seguir endavant amb el projecte, tot i que nosaltres ja hem anunciat que en el moment que tornin a aprovar definitivament tornarem a presentar un recurs i creiem que tenim les de guanyar. Clar, vull dir, això al final, Eloi, és una mena d'estira i arronsa, no?, d'entre els qui volen executar el projecte i els qui no volen que s'executi, no? Tu creus que en algun moment es pot donar la situació que diguin, mira, és igual, deixem-ho estar, perquè fem el que fem, sempre ens acabaran tombant, o creus que al final acabarà sent inevitable que l'acabi fent? Aquí tenim una qüestió que la Caixa és el principal interessat en què es desenvolupi aquest projecte, perquè aquests terrenys els va expropiar la Caixa a l'any 89 per 3 euros al metre quadrat a 800 petits pagesos i ara, a través de l'Incasòl, la Generalitat pretén comprar aquests terrenys per 160 euros al metre quadrat, que són un total de 120 milions d'euros, i després l'Incasòl, que és l'empresa pública de la Generalitat, ja els vendria a terminis a Hard Rock. O sigui, és a dir, que aquí el que s'està assegurant i hi ha diferents contractes entre Incasòl i la Caixa en què s'assegura o s'està intentant assegurar que la Caixa tregui un benefici econòmic per simplement comprar uns terrenys molt baratos, requalificar-los i després vendre'ls molt més cars. Aleshores, aquí tenim una qüestió que tant sí com no s'està intentant blindar que la Caixa pugui rebre aquests 120 milions d'euros i salvar els seus mobles. I després ja veuríem si Hard Rock construeix. Clar, Hard Rock té una llicència de casino que se'ls va donar també el 2018. I, per tant, tenim aquí dues qüestions que fan que la Generalitat vulgui seguir apostant per aquest model econòmic. Nosaltres creiem, igualment, que després de veure com hi ha tantes irregularitats dintre dels mateixos contractes o dintre de la llicència de casino que s'han atorgat fraudulentament i que hem preparat diversos recursos que els estem presentant poquet a poquet i els anem anunciant, veiem que al final pot ser que el projecte caigui pel seu propi pes i que nosaltres creiem que al final és una operació immobiliària per salvar els mobles a la Caixa i si es fa el Hard Rock o no es fa el Hard Rock, això ja els interessa lo de menys. Sí, és, tal com ho expliques, de 3 euros a metre quadrat a 160 i a 157 euros de benefici. Home, la diferència és abismal. O uns la van cotitzar molt baix o altres l'estan cotitzant molt alta, però certament la diferència que hi ha és salvem aquest pelotazo, perquè realment, clar, si el que m'expliques és que el Hard Rock té una llicència des del 2018, que aquesta llicència entenc que té alguna data de caducitat, no? Nosaltres és el que hem denunciat i estem juntament amb altres associacions d'addictes al joc i de les addiccions socials, hem preparat diversos recursos contra aquesta llicència de casino, perquè aquesta llicència de casino, òbviament, establia certs terminis per posar-se en funcionament. Ells tenen la llicència d'activitat i, clar, dintre d'aquest el concurs públic posava diverses dates que s'havien de complir per començar l'activitat del casino. Aquestes dates s'han acomplert i encara estem que no hi ha aprovat ni el pla director urbanístic. És a dir, que quan construeixin aquest projecte està a molts anys vista, perquè tot i que ara mateix poguessin aprovar aquest pla director urbanístic, encara haurien de fer altres plans urbanístics, s'haurien de donar llicències d'obres, s'hauria de presentar tot el projecte. O sigui, és a dir, que estem a anys llum de que això pugui esdevenir una realitat i nosaltres creiem que amb els recursos que hem presentat pot ser que aquesta llicència acabi caient i, per tant, no hi hagi més cap remei que l'empresa s'hagi de retirar i poder fer un carpetazo i poder deixar aquest projecte que ens està portant malsons enrere d'una vegada per totes. Què responeu al fet de que l'impacte econòmic que tindria el Hard Rock suposaria una inversió de 4.800 milions d'euros, generaria 20.000 llocs de treball directes i 20.000 més d'indirectes? Clar, aquestes dades a nosaltres ens sorprenen perquè va ser quan es va presentar aquest projecte, va ser un cant a l'aire i realment no es va fer ni cap informe ni cap estudi ni s'ha valorat realment quin seria l'impacte d'aquest projecte, ni s'ha presentat mai, no ha vingut mai l'empresa de Hard Rock a explicar concretament quin és el seu pla econòmic i quin és el seu projecte pel nostre territori.
El cert és que veiem que, per exemple, del 2009 al 2019, a la Costa Daurada, hem vist que el nombre de turistes ha augmentat exponencialment, de 2 milions a 5 milions de turistes, però el poder adquisitiu en aquests mateixos 10 anys ha baixat un 2,5%. O veiem, per exemple, que el municipi més turístic de la Costa Daurada, que és Salou, on més d'un 80% del PIB els hi prové del sector turístic, és el poble amb la renda familiar disponible per càpita més baixa de tota la comarca, és a dir, un 30% més baixa que la resta de la comarca i una de les més baixes de tota la Costa Daurada. I aleshores també veient com, o sigui, per una banda tenim que perquè apostem per més turistes no ens està aportant més riquesa, perquè veiem que ara mateix són molts més turistes, però la població té menys riquesa. I per altra banda, això que es parlen de tants llocs de treball, per una banda tenim que seran llocs altament precaris, veiem que el sou mitjà del sector turístic és 5.000 euros menor que el sou mitjà anual de la resta de treballadores de Catalunya. Veiem com la taxa de treballs temporals és 10 punts més alta que la resta dels treballadors de Catalunya, o la bretxa salarial entre homes i dones és més d'un 25%. Per tant, veiem que són llocs de feina molt precaris i, per una altra banda, tenim un problema que les mateixes patronal que ho està tirant endavant s'està contradient. Tenim la presidenta de la Federació d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme que al desembre deia que estem faltats de professionals en el turisme, que no cobreixen les vacants en el sector turístic a la Costa Daurada. Per tant, si ja tenim llocs de treball al sector turístic que no s'estan cobrint per ningú, quin sentit té generar encara més llocs de treball en un sector que ja no els estem cobrint? És una paradoxa que nosaltres no entenem. Seguir apostant per un model que s'està veient que les dades està demostrant que és un model totalment caduc i obsolet i que no ens està portant riquesa. Si cas s'estan enriquint uns pocs, però la majoria de la població només estem rebent les externalitats negatives. Clar, el que estem veient és que hi ha com una aposta per, diguem-ne, a Catalunya, de macroprojectes. Quina alternativa vosaltres plantegeu a aquesta política? Clar, veiem que ara mateix estem en un context de crisi econòmica, estem en un context d'una crisi social molt forta, tenim un context també de crisi mediambiental. I davant d'això, en comptes d'apostar per un canvi de rumb en les polítiques que s'han desenvolupat durant els últims anys, veiem que s'està apostant per exactament el mateix model i el mateix tipus de projectes que ens han portat fins aquí. És a dir, nosaltres veiem com fa 20 anys mateix a la Costa Daurada se'ns promocionava que PortAventura, si venia, a partir de que vingués PortAventura, aquí seria la panacea i viuríem tots fantàstic i tindríem feina durant tot l'any i estaríem meravellosament. I 20 anys més tard estem veient que ara necessitem un altre macroprojecte per seguir ni que sigui mantenint el nostre nivell de riquesa. Per tant, veient que aquestes polítiques són fracassades i que ens estan portant precisament en aquesta crisi econòmica i mediambiental gairebé sense precedents, nosaltres el que plantegem i apostem sobre la taula és, canviem el rumb, comencem a planificar l'economia cap a la transició ecosocial. És a dir, apostem, per exemple, per la sobirania alimentària i poder autoabastir-nos alimentàriament, recuperar terres agrícoles que ara mateix estan abandonades o que per culpa del sector turístic han estat agredides, renaturalitzar moltes zones que han estat afectades per tota aquesta construcció perquè augmenti el gaudi de vida de totes les veïnes i també per una mínima consciència ambiental. Apostem també per la sobirania energètica i començar també a no dependre de l'exterior i també apostem a nivell econòmic de tancar cicles econòmics, és a dir, no començar-ne a obrir-ne de més i anar seguint depenent de si el turista ve o el turista ve o si apostem pel sector logístic, que ara el Port de Tarragona també s'està veient molt, de si ara venen mercaderies o no venen, perquè això ens debilita. Això simplement fa que haguem d'estar dependents de coses dels altres. I nosaltres el que volem i el que volem posar sobre la taula és tancar cicles econòmics, que nosaltres, en certa manera, poder tenir una economia que ens aporti alt valor afegit per nosaltres i que ens enforteixi com a societat. Volia fer-te ja les dues darreres preguntes, Eloi. La primera és, primer de tot volia fer una prèvia, és que no deixa de ser paradoxal, potser per vosaltres encara més, que durant la pandèmia, tu recordaràs que sempre es deia allò que quan sortim de la pandèmia sortirem millors, la natura, tothom valorava molt, no? El fet de que durant 2 o 3 setmanes, quan estaven tots totalment quiets, començàvem a veure més qualitat d'aire, començàvem a fer les bromes aquelles de la natura sobre pas, i en canvi estem anant un altre cop allò de, mira, si hem de destrossar una pista
per muntar una pista o hem de destrossar un Vallès o el que sigui per fer una carretera, doncs s'acaba fent, no? Però feta la reflexió, la primera de les dues últimes és: vosaltres detecteu que potser el govern espanyol està més a prop de les vostres reclamacions o indiferència total i absoluta? Perquè la compareixença que vau fer davant dels mitjans l'altre dia va ser davant de Foment del Treball Nacional, allà a Via Laietana, i no sé si tenia algun component de també alçar la veu o perquè hi havia algun tipus de bona sintonia. La roda de premsa va ser davant de Foment, bàsicament perquè veiem com que el programa que està seguint la Generalitat de Catalunya amb l'aposta per aquests macroprojectes és el programa que la patronal estableix, perquè, òbviament, a les grans empreses i a la gran patronal o projectes d'aquests els beneficien econòmicament directament perquè són ells qui tenen l'empresa de construcció o l'empresa que gestionarà això o l'empresa que gestionarà l'altre. És a dir, ells tenen un benefici econòmic directe encara que vagin en detriment de tota la resta d'economia i tota la resta de treballadores. Per tant, era aquest component de que la patronal està apuntant cap a una direcció que nosaltres creiem que és la incorrecta. I aleshores el govern d'Espanya, nosaltres realment creiem que està fent la mateixa aposta perquè el quart cinturó depèn del govern espanyol i l'ampliació de l'aeroport depèn del govern espanyol i la Generalitat el Hard Rock sí que depèn directament de la Generalitat. Per tant, hi ha una connivència absoluta entre administració i patronal, ja sigui a nivell de l'estat espanyol, a nivell del nostre país o a qualsevol nivell. Veiem que administracions i patronal van junts de la mà i uns apunten i els altres disparen i qui rep les conseqüències de tot plegat som la població. De fet, apuntaves molt bé que en el cas de l'aeroport del Prat és AENA qui mana. Està bé que aquí fem debats al Parlament, com a bona gestoria que som, està bé que tinguem debats i parlem i patem la xerrada, però al final si AENA diu aquí es fa la pista, s'acabarà fent, no? Així que en aquest cas t'he vist molt brillant en això, perquè a vegades se'ns obliden aquestes coses, que sembla que tinguem poder de decisió o fins i tot que els ciutadans tinguem veu i vot, no? I ja la darrera, Eloi, és que aquí a la Cova ens agrada que sigueu vosaltres els convidats, els qui us acomiadeu de l'entrevista. M'agradaria saber com t'agradaria tancar aquesta conversa. A mi m'agradaria, sobretot, animant a tothom a assistir a la manifestació d'aquest proper dissabte 4 de març a les 6 de la tarda a Plaça Catalunya, en què aglutinem tot el moviment ecologista, tot el moviment social, sindicats, plataformes veïnals, que estem tots els moviments de tota Catalunya aglutinats en una mateixa lluita i amb un lema molt clar: defensem la terra i construïm el futur. I sobretot recordant que ni les administracions ens trauran d'aquest atzucac i que no ens portaran cap a un model econòmic diferent si no és a través de l'organització popular i la lluita al carrer. Doncs millor impossible, Eloi. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i sobretot que el dissabte sigui tot un èxit. Moltíssimes gràcies.